En primer lloc, agraïts perquè en 2 dies 4 funcions, i a més d'hora i mitja, com ho porteu al cos? Perquè clar, això és nou, fer doble funció el divendres i el dissabte, David Selves, Laia Marull i Marc Bosch. Estem una mica a l'expectativa perquè és la primera setmana que estem fent això, llavors hem de veure com ens adaptem. Jo crec que bé, que estarà bé, sí. Estem preparats. Jo, com que soc el productor, penso d'una altra manera i és que s'han de pagar les factures, tot el que ens hem gastat i les nòmines i per tant s'han de fer funcions. Sí, bueno, no, cadascú és veritat. pensa que pensa. És veritat, però si hi ha tantes funcions és perquè hi ha una certa garantia que la cosa funcioni. No he vist encara l'obra, la veuré d'aquí uns moments, perquè això és entre funció i funció. Però esclar, em diuen, ho van dient, que és una de les obres més esperades de la temporada. Per què creieu que ha cridat l'atenció aquest Love, Love, Love? El duel intergeneracional, pels canvis d'època, per les bandes sonores. David, comencem-ho, Laia. Una mica Una barreja, no? Una Sí, barreja. la història, no? Jo crec que és un tema interessantíssim, que posa en contacte generacions diferents, que fas un viatge amb aquests personatges, no? Amb aquesta parella que després tenen fills, els fills es fan grans, són adolescents primer, després són grans, que cadascú té el seu problema. Vull dir que posa en marxa, a partir de la crisi del 2011, que és quan Mike Bartlett escriu aquest text, una crítica potent a aquells hippies que van començar i tot estava per fer i van construir un món que s'allunya molt al món ideal que ells es van imaginar. Jo crec que, a més, té un humor àcid molt especial que entraria perfectament dintre de la comèdia, tot i que hi ha moments que et quedes glaçat i que això és molt atractiu. I el Marc que fa més d'un paper, però com a fill d'ells, que potser us adoneu als fills que no és allò que se us havia promès o us esperàveu potser una altra cosa, no? És molt guai fer aquest canvi en el temps perquè acabes un acte d'una manera i ja comences de l'altra quan han passat uns anys i veus el que ha anat malament o el que no ha anat malament, el que podria haver sigut i no ha sigut, i això és molt xulo d'interpretar, tal qual, saps? El Love, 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 per tant, seria, el Peace and Love seria una utopia? Vull dir, potser el món no s'arregla només amb Love, Love, Love? Sí. Està bastant clar, sí. Està clar? Molaria molt. Molaria, però clar. Moni se necessita La una Moni mica ens ha pogut i altres a la coses, i majoria parlar, de no? gent. Parlar i entendre's i fer altres coses. L'obra també bascula amb aquest viatge de generacions, de l'època hippie fins a ben a prop, i també a través d'una banda sonora, segons tinc entès, excepcional. Excepcional. No solament hi ha Beatles, no? Sinó que l'haurem de comprar o us haurem de trucar després. Escolta, el tercer tema, quin era? Que no Està penjat, em sembla, a la pàgina de La Brutal, la llista de Spotify, i algunes altres que s'han descartat perquè en el fons són 3 grans escenes, llavors vull dir que hi ha molta música però les escenes són llargues, llavors no es constantment hi ha talls, no? I tota la música el Julio ha anat provant i s'han descartat, em sembla que també estan a la pàgina web. Dóna molt de què pensar aquesta obra, perquè sí, perquè no, sí, és veritat, podrien ser. Sí, i tant. Sí, perquè el diàleg és molt, jo crec que la gràcia és que tothom pot entendre pràcticament els 4 personatges i hi ha un debat assegurat a l'acabar aquesta obra, perquè es parla de moltes coses, d'aquestes potser expectatives que tenien ells, però d'alguna manera també han fet el que han pogut. També van trencar moltes coses que han sigut necessàries al llarg dels anys perquè el món no sigués sent sempre igual com el van deixar els nostres pares. I clar, de fet, la gràcia és que arribem a un lloc on no era el que havíem desitjat, però i és on els fills tenen molt a dir. Però sempre els que venen darrere tenen alguna cosa a retreure els que venien abans. Per tant, és una obra que provocarà aquest debat entre pares i entre pares i fills, entre fills, però que crec que no causarà debat. És diuen, i jo ho veuré ara, i estic segur, la gran actuació de la Clara Ramon, que no hi és, del Marc Bosch, del Laia Marull i David Selves, dirigits pel Julio Manrique amb aquesta obra del Mike Bartlett. El Love, Love, Love. Moltes gràcies per haver-me atès entre vestidors, entre partit i partit, perquè ara veia... Ara ens preparem per la següent. Moltes gràcies. Gràcies.